Quan Sant Jordi i la princesa es van enamorar, sense pensar-s'ho massa, ella va deixar el castell. No havien fet més que conèixer, però els dos somiaven amb el moment en què ella aniria a buscar-la amb el seu Peugeot, omplirien el maleter amb els trastos d'ella i fotrien el camp ben lluny. Ella havia estudiat francès i deia Peugeot i Renault. Ella, en canvi, deia Peugeot i Renault. I ella ho trobava tan mono. A últim moment, a Sant Jordi li va semblar molt cutre anar a buscar la princesa amb un Peugeot, així que es va vendre el Renault i el Peugeot i es va comprar un Mercedes roig com la sang de... un roig així pujat, intens. Sant Jordi anava molt en sèrio amb la princesa, la veritat. Certament, no podien estar més contents de tindre's l'un a l'altre, però la sombra de l'assassinat del drac començava a amenaçar. «Creus que la gent notarà la desaparició del drac?», va preguntar la princesa. «Home, pues sí», va contestar Sant Jordi. I molt més aviat del que ells es podien imaginar. Entre que mates el drac, fas les maletes, puges al cotxe, la notícia havia corregut com la pólvora. Obrim aquest informatiu amb una notícia d'última hora i és que ha desaparegut de la nit al dia el drac que tenia atemorida a tota la població. Jordi Julià ens ho explica des dels llocs dels fets. Endavant, Jordi. El veïnat s'ha llevat avui amb una gran pregunta. Com pot ser que el drac hagi desaparegut sense deixar cap rastre? Els veïns no s'ho expliquen. Diuen que tenia un caràcter reservat, però sempre saludava. El drac podia ser un fill de puta, però pagava religiosament els seus impostos i una morterada en llicències de vol, així que l'Estat no deixaria estar la seva desaparició així com així. El pensament de la princesa i Sant Jordi va ser clar. Ens hem de desfer del cadàver. «Però com et desfas de 34 tones de drac?», va preguntar la princesa. «Lo desquartisem?» «Tinc un col·lega que fijo que m'ajuda», va dir Sant Jordi. «Ok», va dir la princesa. «I després què fas amb 34 tones de drac desquartisat? Me'n desfem poquet a poquet?» «En petites dosis, princesa. Obrim un restaurant i el fem desaparèixer a poc. Total, la carn de drac de gust a pollastre». Sant Jordi i la princesa van estar segles venent pizzas i hamburgueses de drac. Al ser una carn de primera qualitat i d'un animal màgic, es conserva extraordinàriament bé. Als primers segles, tot bé, però ja al cap d'un temps la princesa ja no sabia què tenia. I li feia ràbia que ell digués Peugeot i no Peugeot, i que no tingués iniciativa en res, i lo de la tapa del xampú, que sempre se la deixava oberta. I sense saber molt bé per què, ho va deixar tot una mica i se'n va anar a Rodamont. Have you got color in your cheeks? Això sí, cada 23 d'abril acudia puntualment a la seva cita amb Sant Jordi i menjaven drac per sopar. Fins que va arribar un dia que ja només quedava una pizza i una hamburguesa de drac. I Sant Jordi les va guardar per la seva última cita. Aquella nit, els dos estaven molt nerviosos i no sabien molt bé de què parlar. Ostres, s'ha mort Cervantes. Ho has sentit a les notícies? No? Ah, sí. Ell tenia por que després d'aquella nit ella no tornés mai més. I ella no sabia molt bé què sentia, però se li acabaven les excuses per tornar i això l'angoixava, encara que fos només una miqueta. Del no-res va aparèixer un d'estos que venen roses. «Rosa, amigo! Rosa para chica guapa, amigo!» I Sant Jordi, que no sabia molt bé què fer, les hi va comprar totes. Aquest any, Sant Jordi no li havia comprat cap rosa a la princesa, perquè sabia que potser era l'últim, i si ella l'havia de deixar, no volia quedar com un panoli amb una rosa a la mà. Però que es presentés un tio venent roses al restaurant? Potser és una senyal, va pensar Sant Jordi, i aleshores li va tocar ser valent de veritat. Perquè potser et penses que et fa molt valent regalar una rosa a algú que amb prou feines coneixes.
Però és per a regalar la que fa 100, la rosa que fa 20, la que ve després de totes les merdes i el dia a dia i les ganes de fotre el camp ben lluny. És per a regalar l'enèsima rosa que s'han de tindre ben posats. T'estimo. I és aquella vegada quan ja no dius t'estimo, llum de la meva vida, t'estimo, cucurutxo, t'estimo, príncep del meu cor. És aquella vegada quan pots dir t'estimo, imbècil. La que realment comença a comptar. I és quan la història comença de veritat.